Com fem un discurs oral eficaç? Com l'oralitzem? Cal tenir en compte que en el discurs oral no solament és important el què es diu, sinó com es diu. Els aspectes que determinen la manera com un parlant s'expressa són els que tractarem a continuació amb la finalitat de mostrar-te com pots millorar la teva comunicació. La respiració fònica. La finalitat de la respiració és oxigenar els teixits del cos, però també serveix per expressar-nos, per comunicar-nos amb els altres. Amb aquest segon fi s'anomena respiració fònica. En la inspiració, que és nasal, has d'eixamplar la zona abdominal anterior i la part superior del tòrax. Amb l'acció del múscul anomenat diafragma, has de controlar la sortida de l'aire per aconseguir que l'emissió de la veu sigui uniforme i que s'expiri l'aire mínim necessari. Evita inspirar contínuament a causa del nerviosisme. El treball que us exposarem a continuació tracta sobre un tema actual. No elevis les espatlles ni les clavícules. El treball que us exposarem a continuació tracta sobre un tema actual. Cal que parlis controlant l'entrada i la sortida de l'aire. El treball que us exposarem a continuació tracta sobre un tema actual. La pronúncia i la vocalització. La pronúncia o producció dels sons i la seva vocalització o articulació correcta són factors que poden facilitar la comprensió del discurs o obstaculitzar-la. Evita parlar amb la boca tancada. Segons Greenpeace, els plàstics que fem servir habitualment poden acabar igualment als mars i oceans encara que els hàgim dipositat correctament al contenidor groc. Has de tenir una bona pronúncia i una bona vocalització. Segons Greenpeace, els plàstics que fem servir diàriament poden acabar igualment en mars i oceans encara que els hàgim dipositat correctament al contenidor groc. Pel que fa als sons vocàlics, tingues especial cura en la pronúncia. Mètode, nena, mètode, nena, escola, això, escola, això, m'agrada, estandarditzar, m'agrada, estandarditzar, conclusió, poesia, conclusió, poesia, utilitzar, 12, utilitzar, 12, objectiu, metodologia, objectiu, metodologia, jutge, metge, jutge, metge, millorar, pell, millorar, pell, és a dir, vaig afirmar, és a dir, vaig afirmar. El volum o la intensitat. En oralitzar una exposició, mesura bé la intensitat que has d'adoptar. Procura parlar amb el volum just i suficient per tal que et sentin les persones de la darrera fila de la sala on ets. L'economia circular és el nou sistema econòmic i social que busca produir béns i serveis aprofitant els recursos i reduint el consum de matèries primeres, aigua i fonts d'energia. Per nervis, per timidesa o per vergonya, pots parlar excessivament baix. És l'alternativa al model econòmic lineal actual, basat en l'extracció, la producció, consum i eliminació. Evita també parlar amb un volum massa alt. És l'alternativa al model econòmic lineal actual basat en l'extracció, la producció, el consum i l'eliminació. Has de provocar canvis d'intensitat en les paraules clau del discurs. Si no hi ha variacions, resulta monòton i poc atractiu. L'equip que ha treballat a l'excavació creu que van ser artesans locals els que van construir les refinades estàtues de bronze entre els segles II i III abans de Crist. El santuari que les acollia va funcionar entre el segle III abans de Crist i el V després de Crist. Si desitges emfasitzar alguns elements o fragments destacats per fer el discurs més eficaç, apuja la intensitat.
Els peixos de llacs i rius pirinencs a Andorra, França i Catalunya tenen microplàstics en els seus intestins, fins a 50 fragments en alguns casos, fet que implica una possible transferència tròfica. Aquesta dada confirma que els ecosistemes de muntanya no escapen a aquest tipus de contaminació. La velocitat. La percepció de la velocitat té a veure amb el nombre de sons que s'emeten per unitat de temps i amb el nombre i llargària de les pauses. No és aconsellable que parlis amb rapidesa perquè no et permet fer atenció als aspectes que li donen qualitat al teu discurs. El desenvolupament de les tecnologies de modificació genètica ha consolidat definitivament el ratolí com el mamífer d'elecció a l'hora de caracteritzar patrons d'expressió, funcions i interaccions entre gens. Tot i que és menys habitual, evita executar un discurs amb massa lentitud. El desenvolupament de les tecnologies de modificació genètica ha consolidat definitivament el ratolí com el mamífer d'elecció. Has de parlar amb una certa vitalitat, però sense córrer. La utilització del ratolí com a animal d'experimentació es remunta al segle XVII, però no va ser fins al principi del segle XX que les primeres soques que actualment s'utilitzen en el laboratori van començar a generar-se. L'entonació. L'entonació o la melodia de la parla és constituïda per les variacions de to que hi tenen lloc. Procura, en parlar, fer notar la distinció entre els diferents tipus d'enunciats. És el factor que ho desencadena? De tots els informants, només 26 van respondre a l'enquesta. Marca les paraules més significatives del teu discurs pronunciant-les amb un to més agut. Perquè la paraula clau és la que remarquem en el discurs tot apujant el to. Perquè la paraula clau és la que remarquem en el discurs tot apujant el to. Utilitza variacions entonatives que et permetin expressar efectivitat. Aquest aspecte és molt rellevant per a l'estudi. Aquest aspecte és molt rellevant per a l'estudi. Evita una entonació pobra i monòtona que serà menys expressiva i menys eficaç. L'alumne d'evitar, però, agafar el paper del discurs amb les mans perquè el tremolor delataria el seu nerviosisme. Fes ús d'una entonació rica i variada i expressant el que demana el context. Així, l'exposició esdevé més expressiva i afavoreix la implicació dels qui ens escolten. Les mans i els braços ajuden a marcar el ritme del discurs i permeten fer gestos descriptius del que s'està dient. L'alumne d'evitar, però, agafar el paper del discurs amb les mans perquè el tremolor delataria el seu nerviosisme. Les pauses. Les pauses tenen una importància cabdal en l'organització de l'exposició oral. Se'n distingeixen dos tipus. Les respiratòries, que són necessàries en el context de la frase, i les estilístiques, que decideix el propi orador i que són decisives pel sentit del text. Has de saber situar les pauses en el lloc correcte perquè poden decidir el significat de l'oració. L'abril d'aquest any 22, experimentats meteoròlegs han coincidit a reconèixer que hi havia més calor. L'abril d'aquest any, 22 experimentats meteoròlegs han coincidit a reconèixer que feia més calor. Has d'introduir pauses estilístiques en el teu discurs per aconseguir més expressivitat. Les propostes que portem en algun dels exemples no són pas l'única solució possible, ens ben al contrari. Creiem que són la base per estimular la creativitat de l'alumne, el qual sempre pot trobar noves formes d'executar un mateix discurs. És a dir, una combinació encertada de tots els elements lingüístics, paralingüístics i de la comunicació no verbal, amb la intenció d'obtenir un discurs eloqüent. Com a resum, tingues en compte que per expressar-te de forma eficaç has de controlar l'entrada i sortida de l'aire i mantenir el coll relaxat, pronunciar i vocalitzar bé, parlar amb la intensitat suficient i fer variacions en les paraules clau, parlar amb certa vitalitat, però sense córrer i fer variacions, fer ús d'una entonació rica i diversa i adaptada al context, situar les pauses en el lloc correcte i introduir-ne d'estilístiques. Ara, doncs, només et falta posar-ho en pràctica.